temps quan éreu Madonna, mates de Canamurto i amb en Miquel Micaló no em devíeu fer de bona. 24 cants de bou manaven la Modolés entre Eivissens i Llebrers. N'hi ha 199. Corteres de blat, molla, bacó i pintat i coll de rossi i basten per mantenir Sineu, Costitx i Llubí, Morosa, Pobla i Sencelles, Manacor, Petra i Porreres, Campos, Palma i Santanyí, ja no gosti. Hi ha 400 pastors, hi ha 400 pastors que guarden ses de munyís. Cera-te 100 corterades, ses cases més de mig lloc i ho deu a ser aquell lloc com Mallorca 9 vegades.